Hola, em dic Aina i avui m'he preguntat què són les vacunes. Durant anys, els humans hem intentat prevenir malalties sense èxit. I, de fet, no va ser fins a finals del 1700 que es va descobrir la primera vacuna. Des de llavors i al llarg dels darrers 2 segles, les vacunes han estat essencials per la prevenció de malalties infeccioses i es consideren una fita molt important en la història de la medicina i la salut pública. L'Organització Mundial de la Salut estima que la vacunació actualment evita entre 3,5 i 5 milions de morts l'any i ha sigut una eina fonamental en la lluita contra patògens importants com el virus de la verola o la poliomielitis. Però què és una vacuna? Quin preparat conté que tingui el poder de prevenir les malalties? Anem a pams. Tot i la multitud d'intents previs, no va ser fins al 1796 que Edward Jenner va descobrir la primera vacuna. Jenner, cirurgià i farmacèutic, vivia en una època en què la verola causava moltes morts. I en la mateixa època, les vaques sovint patien la verola bovina, que als humans només els provocava algunes úlceres a la zona que havia estat en contacte amb l'animal. Per intentar posar fre a l'epidèmia de morts, Jenner va decidir provar un nou mètode. Agafava una mostra infectada de verola bovina i la injectava a una persona sana. Sí, tal com ho sents, agafava una mostra infectada de les úlceres en pus i la injectava a una persona sana. La primera injecció la va posar a un nen de 8 anys. Una mica agosarat, si em pregunteu. El que la injecció només li va provocar, per sort, una febre lleu. Dies més tard, per comprovar l'eficàcia d'aquest tractament, li va injectar el virus humà i, efectivament, el nen no va contraure la malaltia i, per tant, no va morir. Estava protegit contra el virus de la verola. Ara, Jenner segurament hauria anat a la presó per experimentar amb un infant, però, per sort, en aquell moment no existia la bioètica i va poder continuar amb el seu experiment. Jo és que sempre penso que la ciència no és possible sense una mica de bogeria. En honor a com s'havia fet el descobriment, la injecció es va anomenar vacuna, que ve del llatí vaca. Així, arran del descobriment, es van dur a terme les primeres campanyes de vacunació de la història contra la verola, salvant la vida de milions de persones. Com funcionen les vacunes? El sistema immunitari és el que ens defensa dels agents patògens. Quan un microorganisme desconegut entra al nostre cos, es topa amb una sèrie d'obstacles que li dificulten el camí. Alhora, el cos l'analitza per veure com actuar. En cas que decideixi que és una amenaça potencial, informarà el sistema immunitari per actuar de manera conseqüent. Si és la primera vegada que el sistema immunitari entra en contacte amb el patogen, no el coneixerà i, per tant, abans d'atacar-lo, l'haurà d'analitzar detalladament. Per aquest motiu, la resposta serà lenta i el cos tardarà a produir anticossos, que són les armes específiques per a aquest patogen concret. És el mateix que quan vas a un lloc nou per primera vegada i per entrar has de passar per recepció perquè et registrin l'empremta digital. En aquesta situació, la persona és més susceptible de posar-se malalta, ja que el sistema immunitari tardarà un temps a aconseguir una bona descripció del patogen per poder fabricar les armes més indicades. Un cop aquestes armes estiguin a punt,
treballaran de manera conjunta amb el sistema immunitari per destruir el patogen i aturar la malaltia. Aquestes armes específiques, els anticossos, generalment només protegeixen contra un tipus de patogen i, per tant, la resposta del cos es repetirà cada vegada que entrem en contacte amb un nou microorganisme. Un cop el cos ha estat en contacte amb un patogen, ja no l'oblida i fabrica cèl·lules de memòria. De manera que, si tornem a entrar en contacte amb el patogen, la resposta és molt més ràpida i eficaç que la primera vegada. Les cèl·lules de memòria estan preparades per produir armes específiques o anticossos, com tu quan tornes al lloc on has d'entrar amb l'empremta digital. Com que et tindran al registre, serà molt més ràpid. Disposar d'aquesta resposta ràpida permet que, si en el futur ens tornem a exposar al patogen perillós, el sistema immunitari pugui respondre de manera ràpida i ens eviti la malaltia. Tot això és molt bonic, però ara relacionem-ho amb les vacunes. Justament, les vacunes intenten desencadenar la resposta adaptativa primària del cos davant d'un patogen. Vaja, que fan el paper de la recepció que ens registra l'empremta per després poder anar més ràpid. Per tal que, si més endavant ens hi exposem, el puguem reconèixer i combatre'l ràpidament. Aina, però has dit que la primera vegada que contactem amb un patogen podem tenir la infecció. Llavors, com ho fan les vacunes per no provocar la infecció? Aquestes solen contenir el patogen debilitat o inactivat o parts del mateix, de manera que desencadenen una resposta immunitària dins del cos sense causar la malaltia. Una vacuna es defineix com un producte biològic dissenyat per estimular el sistema immunitari i fer que generi cèl·lules de memòria contra un patogen, prevenint així la malaltia que causa. La vacuna entrena i prepara el sistema immunitari perquè aquest respongui eficaçment en cas que hi hagi exposició al patogen. I el fenomen pel qual el sistema immunitari recorda els patògens als quals s'ha enfrontat es coneix com a memòria immunològica. Algunes vacunes requereixen múltiples dosis, administrades en dies o setmanes de diferència. A vegades això és necessari per permetre la creació d'anticossos o armes de llarga durada i de cèl·lules de memòria. Les vacunes salven vides i han permès erradicar malalties com la verola des de 1980 o la poliomielitis, que avui dia s'ha erradicat de molts països del món. Però no són màgiques i per això algunes vegades podem emmalaltir tot i haver estat vacunades. I és que mentre algunes vacunes bloquegen completament la malaltia, d'altres en prevenen les formes més greus. Una persona vacunada té moltes menys probabilitats de morir o de malaltir greument que una que no s'ha vacunat. Cada vacuna està meticulosament dissenyada i rigorosament provada per garantir-ne la seguretat i l'efecte protector. Les vacunes són un dels majors invents de la humanitat i ens protegeixen davant de més de 30 malalties i infeccions potencialment mortals. Eviten entre 3,5 i 5 milions de morts a l'any. També són fonamentals per la seguretat sanitària mundial i tenen un paper essencial a la lluita contra la resistència als antimicrobians. Eduquen el sistema immunitari i li donen les instruccions perquè aprengui a defensar-se de les malalties. I tot i això, hi ha persones que creuen que serveixen per inocular-nos coses estranyes. Les vacunes estan dissenyades per prevenir malalties, per evitar complicacions greus, per protegir les persones més vulnerables. I tenim la gran sort que la majoria al nostre país entren per seguretat social. És que no puc entendre per què hi ha persones que es declaren antivacunes.
Per les farmacèutiques, quina sorpresa! Benvingudes al capitalisme! Però bé, això ja és un altre tema. Si el vídeo t'ha agradat, envia-li al teu amic antivacunes i fes que repensi una mica les coses. Bé, i no t'oblidis de deixar-ne constància.